i des de Solidaritat el que hem fet és traslladar-li quines són les nostres propostes i quin és el nostre posicionament. En primer lloc, li hem demanat que el model de pacte fiscal es mantingui en els termes en els que fins ara ha aprovat el Parlament de Catalunya. És a dir, que sigui la Generalitat de Catalunya la que recapti tots els impostos que paguen els catalans i les catalanes. És a dir, que sigui la Generalitat de Catalunya la que recapti a través de la seva administració tributària tots els impostos que paguen els catalans i les catalanes. Que mantinguem la clau de la caixa en mans de la Generalitat de Catalunya. Per nosaltres aquest és un aspecte fonamental. I que no renunciem de partida a recaptar també les cotitzacions socials. Les cotitzacions socials que són el que ens permetria des de la Generalitat de Catalunya pagar les pensions als nostres jubilats, a les nostres jubilades i assegurar el pagament d'aquestes pensions. Recordem que les cotitzacions socials són amb superàvit a Catalunya, mentre que a l'Estat espanyol hi ha dèficit, és a dir, aquí teníem més capacitat de pagar unes millors pensions als nostres pensionistes. I a partir d'aquí, la part més substancial, la part més important d'aquesta reunió, és que li hem demanat al president de la Generalitat que davant d'un previsible rebuig del Partit Popular, aquesta proposta que sigui la Generalitat la que recapti tots els impostos que paguen els catalans i les catalanes, l'alternativa sigui anar cap a l'estat propi, l'alternativa sigui mantenir els objectius d'aquest pacte fiscal, que sigui la Generalitat la que recapti tots els impostos que paguen els catalans i les catalanes a través d'un estat propi que aconsegueixi que aquesta proposta de pacte fiscal no es quedi en un carreró sense sortida, que hi hagi una llum al final d'aquest carreró que permeti als ciutadans del nostre país saber que quan l'estat espanyol, quan el Partit Popular rebutgi aquesta proposta, puguem anar cap a un estat propi i puguem tenir una sortida al patiment d'avui de la ciutadania al nostre país. Que puguem tenir una sortida a recuperar aquests 16.000 milions d'euros que cada any ens pren, que cada any ens espolia l'estat espanyol, que puguem a través de l'estat propi recuperar-los i acabar amb el patiment, amb les retallades, amb totes les dificultats que avui tenen els treballadors, les treballadores, les empreses, la ciutadania del nostre país. És donar-li una expectativa, donar-li una esperança, donar-li un pla B al més que previsible rebuig per part del Partit Popular d'aquest pacte fiscal, d'aquesta voluntat, d'aquest objectiu que sigui la Generalitat de Catalunya la que recapti tots els impostos que paguem els catalans i les catalanes. Li hem dit, sí, al costat d'aquest objectiu polític, que recaptem tots els impostos, que puguem assumir també les cotitzacions socials, si al costat d'aquest objectiu polític arribem a un objectiu també, a un acord estratègic, que quan o en el cas que el Partit Popular rebutgi aquesta proposta puguem anar cap a un estat propi, nosaltres donarem suport a aquest pacte fiscal que impulsa el president de la Generalitat. En el cas que anem a pit descobert, en el cas que no tinguem cap alternativa, en el cas que no tinguem un pla B davant de l'escenari de rebuig per part del Partit Popular, estem repetint errors del passat. Estem repetint allò que ja ens va passar quan l'any 2005 aquí es va aprovar un estatut al Parlament de Catalunya, es va anar a Madrid, es va retallar sistemàticament aquest projecte i després no hi havia alternativa de país. I això és el que genera frustració i això és el que genera desil·lusió. Nosaltres volem un escenari d'il·lusió, d'engrescament, que doni confiança a aquesta proposta política, a aquesta nova proposta que fa el catalanisme polític de cara a l'estat espanyol, volem que es faci des de la confiança i que hi hagi un pla B, una alternativa. En definitiva, nosaltres el que li hem dit és que el nostre pla, que és l'estat propi, sigui el pla B del govern de la Generalitat, en cas de rebuig per part del Partit Popular. Que el nostre pla, que és l'estat propi, sigui el seu pla B, que alhora és l'objectiu que en el Congrés de Convergència Democràtica de Catalunya es va aprovar, l'estat propi per al nostre país en el si de la Unió Europea. Partit Convergència Democràtica de Catalunya, que el senyor Artur Mas presideix.